camp de la psicologia, concretament de la psicologia cultural. I la nostra lectura és a partir d'ahir i dels referents teòrics que tenim nosaltres. Hi ha un referent teòric clàssic, que és Lev Vygotsky, que, amb el qual el seu plantejament és la consciència és la interiorització del diàleg. Jo crec que amb això podem tenir una idea de que el paper que jugaria la comunicació i l'educació. No? O sigui, la nostra consciència és un diàleg amb nosaltres mateixos, però és la interiorització del diàleg que mantenim amb altres. Això vol dir que el nostre pensament és una construcció fruit de les nostres interaccions amb els altres. Des d'aquesta perspectiva, la comunicació precedeix el pensament. Sí, perquè d'alguna manera Vygotsky dona la volta a les concepcions clàssiques i gairebé de sentit comú de que primer pensem i després ens comuniquem. No. Comuniquem, entrem en processos comunicatius i aquests processos comunicatius i aquestes interaccions amb els que ens envolten construeixen la nostra ment i són fruit precisament d'aquests processos de comunicació. Aleshores, l'educació l'entendríem precisament com un producte precisament d'aquests processos interactius, de comunicació, com és el cas de la nostra ment. És que el nostre projecte és un... No som els únics que fem aquesta mena de projectes, hem constituït una xarxa internacional i hi ha la Universitat de Califòrnia, però més a prop nostra de la Universitat de Pau Vida de Sevilla, que parlem d'un model que es diu cinquena dimensió. Cinquena dimensió, bueno, és un nom una miqueta estrany, però si després de les tres primeres dimensions, la quarta és el temps, la cinquena seria el significat, en sentit humà, no? És la creació de significat, com creem i com construïm significat, no? Aleshores, la idea és models educatius que es centren precisament en que resultin significatius per aquells que, per als participants que estan en ells, no? I que siguin significatius, què vol dir? Que estiguin orientats a unes metes que els participants puguin controlar, coneguin. Un dels problemes per nosaltres de l'escola és com nens, especialment aquells nens que formen part de grups minoritaris, participen d'activitats de les quals les metes, les finalitats són ambigües o són directament desconegudes. I per tant es converteixen moltes vegades en activitats protocolaritzades de les que poden anar-te millor o pitjor, però que les metes les controlen altres. No? La idea és, bueno, construir models en què les metes d'aquesta activitat siguin conegudes, siguin compartides pels participants. No? Però clar, no tots tenim les mateixes metes. I aquí la gràcia està en com crear o com promoure que hi hagin activitats en les que diferents participants, però el dir diferents vol dir que siguin molt diferents entre ells, que tinguin d'entrada metes diferents, puguin anar parant la mateixa activitat, puguin compartir la mateixa activitat i després ja crear metes conjuntes. Partint també i generant una narrativa, una història compartida. Saber a on volem anar i quin és el fil argumental o l'explicació que nosaltres li donem a això. I per això la comunicació aquí té un paper tan important. No? Com descrivim això? Doncs estem fent aquesta pel·lícula perquè volem explicar això a una audiència que és tal. I llavors, doncs, com aquesta narrativa que construïm conjunta ens permet arribar a unes metes compartides. I per tant també és molt important com s'explica.